Bé, acabem de veure mostres d'il·lusió, dignitat i valentia. En són una mostra, però cada dia en trobem a totes les manifestacions, concentracions i a qualsevol dels actes per reclamar la República. Il·lusió, dignitat i valentia que no estem disposats a perdre. Ens van trencar la cara l'1 d'octubre a les escoles. Ho diem poc i fa que n'oblidem la magnitud. Ens van trencar la cara. L'estat que ens ocupa ens va trencar la cara.